El PP assegura que les lleis actuals afavoreixen l'ocupació il·legal, generant inseguretat en municipis com Vilanova, i proposen més polítiques d'habitatge, així com més protecció pels llogaters. Amb l'Ocupa no s'ha de tenir cap tolerància. Amb l'Ocupa el que s'ha de fer és expulsar-lo. Són persones que han convertit l'ocupació en un modus vivendi. En alguns casos formen part de màfies organitzades i sempre acaben generant problemes de convivència, d'incivisme i de delinqüència a la resta de veïns que pateixen aquestes conseqüències.